El nom de José Manuel Llaneza està escrit en lletres d'or en la història del futbol del nostre país. Nascut a Puçol en 1948, va aterrar al Villarreal Club de Futbol en els anys 90. I durant una llarga trajectòria de vora 30 anys va exercir els càrrecs de gerent, conseller delegat i vicepresident. Un brillant directiu, amb una privilegiada visió empresarial i esportiva que va ser un dels grans artífex de l'ascendent trajectòria del Villarreal. Amb ell al si de l'entitat i formant un tàndem perfecte amb el seu amic i president Fernando Roig, el club va assolir importants fites, com ara ser campions de l'Europa League en 2021, fent vibrar a tota l'afició en ser la ciutat més xicoteta d'Europa en aconseguir-ho. I és que en el seu caràcter hi destacava la confiança plena en que res és impossible. I per això, José Manuel Llaneza, per mèrits propis, és motiu d'admiració per a tot el món del futbol. La seva empremta en àrees com la internacionalització del club o l'aposta per planter i la joventut es quedarà per sempre a l'esperit del Villarreal, una inspiració perquè els groguets seguisquen avançant dia a dia.